Skate Energia és un projecte que neix en el món de l'skate per trencar amb els estereotips que caracteritzen socialment aquest esport. L'skate des de fa molts anys se sol associar a conductes poc constructives, no? Més aviat destructives, hàbits molt poc saludables, i nosaltres sabem de primera mà que hi ha una gran part de la comunitat skater que no se sent identificada amb aquest estereotip. Per tant, estem disposats a canviar la percepció que es té de l'skate des de fora i des de dins. Bé, nosaltres de moment estem intentant crear una comunitat que s'identifiqui amb la marca Skate Energia, darrere de la qual hi ha tot un equip de gent treballant, un equip de skaters que representen la marca, no? Són la cara visible, i a partir de la qual, no, creem tot d'esdeveniments i sobretot continguts online que bàsicament són molt diferents dels continguts que s'han generat fins ara en el món de l'skate. És a dir, tenim les Skate Energia Sessions, que es diuen, que bàsicament anem a skateparks per tot el país, i el que ens dediquem a fer és, en vez de fer una competició on es pot guanyar material, no, és més com una espècie de quedada, on la gent que fa trucs, independentment del nivell, pot guanyar una peça de fruita. Nosaltres sempre diem que el que podeu fer el segon cop que sortiu a patinar o a fer qualsevol altre tipus d'esport és, en comptes d'escollir una beguda energètica o ensucrada, escollir una peça de fruita que realment us aporta els nutrients necessaris per la pràctica de l'esport que sigui que feu, i és molt més saludable.